Dos camins divergien en un bosc groc. Sentint no poder fer-los tots dos i ésser un sol viatger, vaig aturar-me a contemplar-ne un fins on se'l veia desaparèixer rere el sotabosc. Però vaig triar l'altre, igual de vell i fins potser amb motius més convincents, covard com era d'herba no petjada. Malgrat que, ben mirat, tant un com l'altre havien estat fresats quasi igualment. Aquell matí se'ls veia ben semblants, amb fulles no ennegrides per cap pas. Oh, vaig guardar el primer per un altre dia. Però prou sé que un camí mena a un altre i vaig dubtar si mai hi tornaria. D'aquí a molts i molts anys explicaré, qui sap on, amb un sospir, el fet que dos camins divergien dins d'un bosc i jo vaig triar el menys transitat dels dos. Això ha fet que tot fos diferent.